Dijous 11 de juliol els donem la benvinguda a una nova edició del magazín informatiu L'Ebre al dia. Avui parlarem de bones notícies, avui parlarem d'este ansiat retorn del tren Avant aquí a les nostres terres per a cobrir el trajecte entre Tortosa i Barcelona, que ahir es feia públic que es recuperarà segurament a partir de la tardor. També anirem cap a la Terra Alta per parlar-los d'este conveni del Departament de Territori per tal de rehabilitar edificis públics, per tal de fer-los de lloguer social, una manera també d'adscriure la gent, de lligar la gent a la terra, en una comarca, la Terra Alta, especialment castigada pel despoblament. I en qüestions polítiques, per exemple, parlarem d'este previsible trencament de pactes entre Vox i el Partit Popular arran de l'acord que ahir es va aconseguir per acollir menors immigrants no acompanyats. I també parlarem de l'obra de la Via Verda, que unirà, en este cas, a Amposta, la Via Verda del Carrilet de la Cava amb la Via Verda de la Val de Zafán. Això serà la segona part del nostre programa. Abans, però, a l'entrevista, avui parlarem amb la senyora Laia Arnau i d'un llibre, Màtria o Barbària. Avui volem posar un accent, una mirada diferent a tot allò que ens envolta, a tot allò que ens ocupa en el nostre dia a dia, a través d'una publicació d'un llibre, este mateix, Màtria o Barbària, 30 veus del feminisme català, coordinat per Júlia Ojeda, Anna Punsoda i Marta Roqueta. Un llibre en el qual 30 dones posen la seva mirada a diferents aspectes de la nostra societat, des d'un prisma, evidentment, feminista. I per tal de parlar-nos del llibre i, concretament, de l'aportació que ella ha fet, avui tenim als nostres platós a la senyora Laia Arnau Borràs. Aquí ja donem la benvinguda. Senyora Arnau, benvinguda. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Laia Arnau Borràs és nascuda a Ulldecona l'any 1993. És tècnica d'igualtat i activista feminista. Té un grau en Estudis Socioculturals de Gènere per a la Universitat Autònoma de Barcelona i és, com deia, una de les coautores de Màtria o Barbària. Diem, senyora Arnau, que vostè és una de les 30 participants en aquest llibre, coordinat, com hem dit, per Júlia Ojeda, Anna Punsoda i Marta Roqueta, publicat a la col·lecció El fil d'Ariadna, d'Angle Editorial. Abans que res, per curiositat, què és Màtria? Màtria, evidentment, és en contraposició a la paraula pàtria, no? Des de la creació de les societats modernes s'inclou sempre una idea de ciutadà, que és un ciutadà en principi plural, però en les anàlisis feministes i en perspectiva de gènere veiem que realment aquesta paraula de ciutadà i de pàtria realment contempla un món fet per homes, no? I en una mirada masculina, més que feta per homes. Llavors, la idea d'esta màtria és pensar un país, no?, que al final són els nostres països catalans i en clau molt, molt aterrada aquí el nostre país, de poder pensar un país des de molts fronts en una idea on totes les persones hi capiguessin, no? Com una mirada molt més àmplia. El mateix títol jo crec que ja és una declaració de principis, Màtria o Barbària, és a dir, o màtria o res, no?, pràcticament. Quin és el fil conductor de l'obra? El fil conductor és aquesta idea, no?, de que creiem que tant per una banda pel feminisme i pel tema nacional són dos tipus d'opressions que ens uneixen. No? I crec que el fil conductor de totes aquestes dones, de fet jo faig referència al principi, jo en moltes dones ideològicament d'aquest llibre en moltes coses no m'hi trobo, però la coincidència que tenim o el fil que tenim és el fet de ser dones i ser catalanes. Podem dir per tant que són reflexions feministes i en un moment que per a molta gent estem davant d'un col·lapse ecològic, d'un col·lapse econòmic, d'un col·lapse socioeconòmic a la nostra societat. Per tant, cal, no?, esta mirada, esta visió feminista?
Bueno, jo crec que a vegades no s'ha acabat d'entendre el tema feminista, no? Perquè és com feminisme, coses de dones, o coses així. I crec que el feminisme té una capacitat de mirar el món d'una altra manera, que es fiquen al centre les persones, les cures, la comunitat, pensar en una perspectiva molt comunitària. I crec que en aquest moment d'una crisi ecològica, que més que crisi, pues ahir ho parlàvem amb un amic que ell ne sap molt d'aquests temes, diu, és que no som conscients de que això segurament s'acaba, no? Si no hi ha un retrocés, si no parem, si no comencem a construir comunitàriament, si seguim explotant el planeta, no tenim supervivència possible com a societat. Des del feminisme, per a mi, és una manera de ser i estar al món i de ser-ho des d'una altra perspectiva, de construir les teves relacions humanes, viure d'un altre tipus de manera, no? Com més humana, ficant les cures i les coses que són per a mi importants al centre, que és la vida. El que passa és que quan parlem de feminisme, tinc una mica la sensació, és una sensació personal, de que hi ha com molts missatges diferents, com, no sé si m'ho permetrà dir, certa divisió o cert antagonisme en segons quins missatges, inclús l'apropiació política també, per part d'algunes formacions. Per tant, de què estem parlant? Clar, quan parlem de feminismes, no? Perquè el feminisme és la idea de poder analitzar el món des d'una perspectiva que no s'ha fet, no? De dir, doncs, mos condiciona, la societat està estructurada des de ser home i ser dona, que això són construccions purament culturals, no biològiques. I per tant, tu per ser dona has de complir els teus rols, tu per ser home has de complir els teus altres, i així és un sistema que fa que el capitalisme funcione, no? La família nuclear, tot això. Què passa si mos ho comencem a qüestionar, tot això? Què passa si podem repensar des d'un altre lloc? Què passa? Que sí que és veritat que dins dels feminismes hi ha moltes maneres de viure, de pensar-ho, hi ha feminismes que són més liberals. Jo crec que ser feminista i no ser d'esquerres és una contradicció brutal, o és impossible, no? Perquè si vas a l'arrel com més de les coses, intentes de construir com tota aquesta amalgama social que ha ficat sempre, pues, la productivitat al centre, cada vegada ser més productius, no? Ho parlem, últimament s'està parlant bastant, de cada vegada anem més cansats, cada vegada pues, una societat que ens porta més als extrems. Clar, el feminisme és tot el contrari. El feminisme és ficar al centre la natura, ficar al centre les persones, mirar el món des d'uns altres ulls, que no siga aquesta idea masculina, que no d'home, sinó masculina, perquè en això també crec que és interessant com ficar amb un esforç en explicar-nos perquè hi ha molta gent que se sent atacada i que crec que és un error. Llavors, com entendre que podem construir la societat d'una altra manera. I no només les dones. Exacte, totalment. Per tant, en aquest llibre, Matria o Barbàrie, les autores escriviu en tant que, hi ha 30 autores, en tant que lesbianes, racialitzades, discapacitades, pageses, politòlogues, empresàries, sindicalistes, creients, atees, una mica de tot. De tot. La seva és una de les primeres reflexions, la que vostè escriu. Concretament, mos escriu de com superar lo centralisme. Sí, quan m'ho van proposar, no, al final jo era quatre Terres de l'Ebre, bàsicament. I també em va agafar en un moment que jo havia tornat a viure aquí. Llavors jo tenia com moltes idees que em rondaven pel cap. I creia que sí que s'havia escrit molt des de la perspectiva del desequilibri territorial en quant a manca de recursos, dels trens, d'infraestructures, atacs territorials, però no de què havia suposat tot això en la construcció de la nostra identitat com a ebrencs. Llavors jo vaig començar com a pensar-hi molt en això, no? I de que creia que s'havia construït una catalanitat molt concreta, que ve del pujolisme, i que no mos incloïa Terres de l'Ebre. I entes, jo el que creia era que s'havia d'ampliar aquesta catalanitat, aquest subjecte català, perquè totes hi entréssim. No només la gent de Terres de l'Ebre, evidentment, sinó tota la gent també, trans, lesbianes, migrades, o sigui, poder construir uns països catalans, una nació que sigui de totes les persones, no només
d'una gent molt concreta, en unes idees, no?, molt concretes de la catalanitat, que són les sardanes, els castells. És una catalanitat que a mi mai m'ha interpel·lat. La barretina i l'espardenya. Totalment. Vostè, en este treball, en este article que publica de com superar el centralisme, argumenta, ja aprofundint una mica, que les desigualtats territorials que patim habitants de zones rurals, com ara la nostra, afecten més a les dones. Per què? Bàsicament perquè a la construcció social sempre s'endú la pitjor part, la més vulnerable. I quan parlo de que afecta més a les dones, és, pues, hi ha molta més pobresa femenina, els rols en zones rurals són molt més conservadors, ocupen molt més de les cures, són molt més invisibilitzades, perquè el món rural està totalment invisible, pues, si som dones encara ho estem més, no? No podem ni relatar la nostra pròpia història. Però igual que parlo de dones, pues, segurament la gent racialitzada, la gent migrada, també encara són molt més amagats de zones rurals, no? Llavors sí que reivindico molt la possibilitat de relatar la nostra pròpia història. Que no vingui gent de Barcelona a dir-nos que les nostres terres són boniques. Que no vingui gent a explicar-nos com som, perquè crec que també s'ha venut una idea de Terres de l'Ebre, de taurins, caçadors, no?, de salvatges, que crec que no és real. Crec que les Terres de l'Ebre són molt riques, hi ha molts projectes culturals, molta gent que se mou, i que crec que nosaltres hem de poder ser capaços de dir qui som. I en aquest paper de reivindicar-nos, en aquest paper de reivindicació territorial, de trencar estereotips, quin és el paper que pot jugar el feminisme? El feminisme crec que en aquest territori, com a totes les zones rurals, no és que siguem especials, em costa molt més d'arribar o costa molt més de calar, perquè continuen funcionant estructures de poder molt, molt estàtiques, no? Llavors crec que el feminisme ens dona l'opció de repensar-nos en molts àmbits, de dir, bueno, quin territori volem, no? Hi ha un capítol del llibre que parla d'un altre model de turisme. Pues crec que Terres de l'Ebre ha de repensar, perquè s'està ficant a copiar un model de turisme de la Costa Brava que hem vist que no funciona. Pues quin territori volem? És la capacitat de desmuntar tot com està estructurat i dir, bueno, no, és que potser ho podem construir nosaltres d'una altra manera, no? De ficar al centre, som una societat, Terres de l'Ebre, molt, molt relacionada amb la naturalesa i amb la defensa del territori. Crec que aquí li hem de donar una solidesa política, no? Unes estructures polítiques de base feminista, de bàsica ecològica, d'entendre tot el món per poder defensar unes Terres de l'Ebre que les persones que hi vivim i la naturalesa hi siguin al centre i no rebre atacs des de fora i que els polítics del territori ens venguen també. Ara estava escoltant-la i estava pensant, per exemple, en les nostres mares, en les nostres iaies, en les nostres reves iaies, en tota la feina que tantes i tantes i tantes dones anònimes han fet per nosaltres durant molts d'anys, no? Diria que al llarg dels segles. I que ens han dut a ser el que som aquí a les Terres de l'Ebre. Vostè pensa que aquesta feina anònima que tantes dones han fet en el decurs dels anys està prou reivindicada, està prou defensada, podríem dir? No, està invisibilitzada totalment, no? De fet, jo, quan vaig començar a pensar, jo soc una persona que m'agrada molt anar a casa amb ma iaia, que és molt antiga, remenar fotos, remenar documents, i meus pares mai entenien què feia jo allà. Jo buscava la meva història, però la meva genealogia femenina, perquè sempre m'havien explicat, no?, amb un iaio al camp, amb mon pare també, no?, els meus referents. Jo sempre li tiro encara a mon pare, no m'has ensenyat a portar les oliveres? Si hagués fos un xiquet, m'ho hagués ensenyat, no? Però no només això, sinó que tota la història de totes aquestes dones que han estat treballant, a més, en triples jornades laborals, vull dir, feien la feina al camp, feien la feina a casa, vull dir, no se'ls hi dona valor perquè tenim una societat que no donem valor a aquestes feines. Encara ara crec que la qüestió de les cures, de cuidar dels nens, de la nostra gent gran, és un tabú molt gran i és una història molt complexa. És difícil destapar aquesta història si no tens referents, referents femenins en aquest sentit, no? Exacte, i crec que sí que les tenim, però que no les coneixem. Jo el que m'he adonat escrivint aquest llibre
És que anar buscant i parlant amb feministes del territori, Terres de l'Ebre hem sigut pioneres en la lluita feminista, però moltes vegades tenim el síndrome de la... no sé com se diu ben bé... Bueno, de la pionera, que pensem que som les primeres feministes, no? I no és veritat. Tenim tot una... un passat històric, no? M'explicaven l'altre dia les dones, el grup de dones d'Ulldecona, que se va crear en República, el primer grup feminista de dones a Ulldecona. I això no ho sabem perquè no està escrit. O moltes que durant la Guerra Civil, a banda de la feina importantíssima que feien a la rereguarda, dones que van al front, voluntàries, o que van estar defensant la República en primera línia, no? El problema és que tot el que no se diu, tot el que no s'explica, tot el que no s'escriu no existeix. I l'única manera, que jo crec que és importantíssima, és que quan jo escric la història de les meves avantpassades, no? Jo me dono espai a mi, perquè jo me creo subjecte. Si jo no dono importància i espai a les meves ancestres, jo no em dono espai a mi. I crec que això és d'una de les coses més importants que he après del feminisme. Uh-huh. Per tant, cal buscar i reivindicar aquests referents de dones, no?, que tenim al territori. Sí, i creure que totes són referents. Uh-huh. O sigui, les que han fet feina pública, però també les que han estat a casa i les que han estat vivint aquí, crec que totes poden ser referents. Per a nosaltres. No sé si en esta manca de referents femenins aquí al territori podien haver lligat una mica en aquest sentiment, no sé si compartirà vostè, de poca autoestima que ens tenim nosaltres mateixos, no? Ara ja parlo en global com a territori. És a dir, sembla que tot el de fora sempre és millor, hem de copiar, vostè ho dia abans, un model que ve de fora. Això no sé si vostè compartís que és així, i en tot cas, si les noves generacions poden arribar a canviar-ho, o ho estan canviant. Jo crec que, sí, jo m'ho explico molt al capítol, crec que Terres de l'Ebre ens hem construït des d'una defensa als atacs que hem rebut des de fora, no? De destrossar-nos el territori, i entonces no hem sigut capaços de crear una identitat des de la proposta i des de qui volem ser. Què passa? Que hem construït la nostra identitat a partir d'una ferida. Una ferida de sentir-nos menys, de voler marxar fora per ser algú, no? I crec que l'única solució que tenim com a territori és cosir una mica la ferida, llimpiar-la i començar a construir territori en autoestima. Mm-hmm. Ràpidament, estem pràcticament al final de l'entrevista. Senyora Arnau, màtria o barbàrie partix de dos supòsits, bàsicament. El primer és que la llengua catalana és l'eina més democràtica possible per aglutinar catalans d'orígens diversos i sí, que tot el feminisme nacionalista que no facin vostès serà fet en la seva contra. Ens ho pot explicar ràpidament? Sí, ràpidament. Lo nexe que nosaltres creiem és que tot el procés independentista que vam viure va ser un moment de moltes oportunitats per a canviar les coses i que justament totes les dones que escrivim en aquest llibre no vam tenir espais per explicar-nos o per a pensar el nostre propi país perquè eren espais polítics molt masculinitzats. I entonces crec que és molt important crear teoria, debatre sobre el nostre propi país, la gent nostra, diguéssim, del país, i entendre que el català és una eina de cohesió i és una eina que al final construeix un subjecte molt plural. Mm-hmm. Et recomanem moltíssim la secció, l'article que publica Laia Arnau dintre d'este volum, Com superar el centralisme, perquè atany directament a les nostres terres, però, evidentment, el recomano molt tot el llibre, perquè són 30 visions de dones des de moltes òptiques, des de moltes perspectives diferents, per això sí, amb l'eix vertebrador, que és esta mirada feminista de la qual avui hem fet un tastet a través de l'entrevista. Senyora Laia Arnau, moltíssimes gràcies, enhorabona per este llibre i moltes gràcies per la seva presència. Gràcies per haver-me convidat, un plaer. I a tots vostès, els recordem que ara fem una aturada publicitària, en tornar ja parlarem de les notícies de la jornada i també de la tertúlia de Gent amb Criteri. We'll be right back.
I després de la interessant entrevista amb Laia Arnau i d'esta mirada feminista que ens ha portat a través del llibre Màtria o Barbàrie, continuem ja endavant amb el nostre programa. Ha arribat ja el temps de la informació, de les notícies i també de la tertúlia d'esta taula de gent en criteri. Avui està composada el senyor Jesús Colomer, tècnic de l'administració, que saludem. Benvingut, moltes gràcies. Bon dia, bon plaer. Dia. I pel senyor Josep Lluís Villa, periodista i jubilat. Això, i amb molt de gust. I amb molt de gust. Senyor Villa, ben tornat, moltes gràcies. Gràcies a tu. El primer que fem, ja ho saben, és repassar a hores d'ara com està la informació de casa nostra i també als diferents mitjans. Començarem per l'Ebre Digital, que destaca que el govern i l'Estat pacten recuperar l'avant entre Tortosa i Barcelona, suspès, com saben, des de la pandèmia. També porta a la seva portada l'Ebre Digital que el Departament de Territori i els ajuntaments de la Terra Alta construiran habitatge de lloguer assequible en edificis públics per tal de lluitar contra la despoblació. Anem ràpidament al digital del Setmanari L'Ebre. També porten en portada esta visita d'ahir de la consellera de Territori, Esther Capella. Territori rehabilitarà edificis municipals per oferir els primers habitatges de lloguer assequible a la comarca de la Terra Alta. A Imagina Ràdio, també al digital, destaquen que se n'estan arranjant les platges dels Capellans, de Baconer, de Calamaria i de Perales, al terme municipal de l'Ampolla, i també que el govern treballa per recuperar l'avant entre Tortosa i Barcelona. Igualment destaquen a Imagina que la Terra Alta comença a estudiar com reaprofitar energèticament la biomassa de boscos i camps de conreu. I pel que fa al quiosc, avui ens fixarem en tres portades. Començarem per La Vanguardia. Vox dona per trencats els pactes amb el Partit Popular pel repartiment d'immigrants. Abascal rebutja la distribució de menors migrants que ha assumit Núñez Feijóo i avui decidirà la seva sortida de diferents governs autonòmics. La fotografia de portada és per als alcaldes de Madrid i de Barcelona en una trobada que van mantenir ahir a la capital catalana, el repte de competir i col·laborar. També veiem, en clau internacional, que l'OTAN insta la Xina a deixar de donar suport a Rússia en la guerra d'Ucraïna, i en qüestions polítiques, a La Vanguardia es fixen de que la policia patriòtica va indagar dades de 55 diputats i diputades de Podemos durant 2 anys. A l'Ara, el Partit Popular accepta els menors migrants, tot i l'amenaça de Vox. L'extrema dreta reuneix avui per decidir si trenca els governs autonòmics amb els populars. I també, en portada, destaquen que l'OTAN crida la unitat davant del rearmament de Rússia. Catalunya lidera la captació de fons europeus amb 8.075 milions d'euros. I acabarem amb el Diari de Girona avui, perquè ahir va tenir lloc esta entrega de premis. No va ser Girona ciutat, va ser a la costa. El rei lloa els 15 anys de la Fundació Princesa de Girona i també destaca que Girona té la jornada laboral més llarga de tota Catalunya. Sembla que són els que treballen més, els gironins. En fi, comencem, no sé si de la portada, alguns dels temes que hem vist a les portades els parlarem a continuació, però si volen apuntar alguna cosa. Sí, jo ara l'últim que has dit del rei, de Felip de Borbó, que la Fundació Princesa de Girona és com una paradoxa de que la monarquia, en aquest cas la Casa de Borbó, té una relació especial en Catalunya i la pròpia Girona, la ciutat de Girona, és com que renega des de la fundació i del títol de princesa de Girona que tenen, o príncep de Girona que tenen, els hereus de la corona espanyola. És com una falsa... Ve la filla del rei, parla en català, però després el rei fa una política ultra, que és com... Quina contradicció és, això? Jo vull ser... Faig veure que soc amic de Catalunya, dic 4 frases en català, però després tota l'agenda ultra contra el sistema autonòmic, contra la normalització lingüística, li dona un suport àcid. Tant que ens expliquen ara de que el rei i la Fundació es respecta el títol este de Princesa Girona. Quina farsa és, això? En tot cas, m'agradaria saber d'on surt el títol de Princesa de Girona, perquè... Jo no tinc ni idea. El que sí que sé és que és el govern el que marca la política i el que diu els reis. El rei no diu res més que allò que li marca el govern de Torr. I el que va fer el rei quan aquell discurs que tant va desagradar als independentistes ho va fer Rajoy. I és... El rei no pinxa ni corta a nivell polític. No pot fer més o menys, però vamos...
Però este rei sempre s'ha dit que té... Son pare era... Juan Carlos no era tan... no volia ficar tant la influència política, però este sí que té una certa més tendència... Bueno, tendència, la família té tendències ultres, els seus nebots els han vist en actes de Vox. En tot cas, el rei Juan Carlos I era més campechano. Més fiestero. Era campechano. Igual com... Sabeu que als reis els queda un títol, no? El campechano. Martín Humà, Alfons el batallador. Bueno, doncs Juan Carlos I serà Juan Carlos I el campechano. El campechano. Bueno, i potser una altra cosa més, que el definiria més. Deixem un campechano. Deixem un campechano. En tot cas, jo sí que vull dir que a mi m'ha sobtat moltíssim la decisió esta, que jo crec que serà un farol, de Vox de trencar els governs. Perquè, vamos, per molt que una cosa és el que diuen i una altra cosa és el que faran, i no els, vull dir, els hi va més en contra en ells, o sigui, d'alguna manera això li dona un plus polític al PP perquè fa un acte de solidaritat, i per l'altra banda no deixen de tocar el poder, que és l'únic que els interessa a Vox. Ara ho parlarem perquè és justament una de les notícies que hem preparat per al dia d'avui, en parlarem més la quarta notícia d'avui, perquè abans hem de parlar de qüestions que ens afecten més de prop. El secretari de Mobilitat i Infraestructures, Marc Sanglas, ha posat en valor l'acord a què el govern ha arribat amb el Ministeri de Transports i Mobilitat Sostenible per tal de recuperar l'avant entre Tortosa i Barcelona, després de la reunió que es va desenvolupar al Departament de Territori de l'òrgan mixt de coordinació i control Generalitat-Renfe. En aquesta reunió, l'operadora s'ha compromès a donar este mes de juliol una data per a aquests nous serveis, el cost dels quals l'assumirà l'Estat. Recordem que Renfe va interrompre l'avant de Tortosa arran de la pandèmia i és una de les demandes territorials. Segons que ha remarcat Sanglas, és una millora en les connexions i l'aposta ferroviària del govern. Un altre dels temes que es va tractar en la reunió han estat les properes afectacions al servei a motiu d'obres en la infraestructura i els serveis alternatius de transport. També hem quedat que es concretarien aquests serveis durant el mes de juliol i, per tant, diguem, podríem anunciar certeses també, no? I, per tant, més enllà de situar aquest horitzó més genèric de la tardor, no? Per tant, per nosaltres creiem que és important perquè va agafant forma, es concreten aquests acords, més enllà o més tard, diguem, del que ens hagués sigut preferible, però creiem que el que és important és que anem situant que els compromisos són certs, ferms, i, per tant, es compleixen. Senyor Colomé, el servei de tren Avant se va retirar durant la pandèmia i després no es va tornar a posar en marxa perquè deien que era deficitari. I poca demanda. Per poca demanda, que ja m'explicaràs, perquè un servei de per si és deficitari, tots els serveis públics són deficitaris. Però li pregunto, creu que ara que diuen que el tornaran pot tornar a passar el mateix? Un dels problemes que es va dir és perquè sortia molt pront de Tortosa, i era un tren directe de Tortosa a Barcelona, crec, no parava a l'Aldea. Però, clar, és un tren que barat no és, en comparació, el tren de mitja distància és més barat, també és un més mal servei, però un dels problemes era, me'n recordo que es va dir, que sortia molt pront de Tortosa i tornava tampoc a una hora massa competitiva. Jo estic d'acord que tots els serveis de transport públics són deficitaris, però en aquest cas aquest era encara més deficitari, que s'havia dit que anaven potser una desena de persones al dia. Però és que el problema de fons serà que el transport per tren més massiu, que és la mitja distància, Rodalies de Catalunya en aquest cas, no funciona bé, i això és com una espècie de símbol, mira, és com una compensació, però una compensació una mica, com ho direm, desproporcionada, perquè el preu i l'horari no és competitiu, el que seria competitiu. Entenc que la Generalitat no té la final, no és la titular de la infraestructura, poca cosa pot fer més que ficar aquests, diguem, pegats d'or perquè pugui haver un servei decent o com a mínim algú pugui utilitzar una comunicació ràpida en la capital catalana, però penso que anirem per tornar a passar el mateix. En tot cas, sí que és veritat que han anunciat que per al 2025 se renovarà la flota de trens amb trens més moderns, i també hem vist que fa setmanes que estan preparades totes les travesses aquí al costat de la via per a que també hi hagi aquest ample internacional, no? Bé, està bé. O sigui, contràriament al que pensa ell, jo crec que aquí necessitem
molta més freqüència de trens, perquè, vull dir, primera per una qüestió de contaminació, vull dir, si ens hem de desplaçar en cotxe a Barcelona, vull dir, és car, tant o més que el tren, i al mateix temps bueno, va en contra de les polítiques actuals del govern, no? I després, bueno, sempre han tingut una mala comunicació. Jo recordo que quan he volgut utilitzar el servei públic, i sort de la IFE, el servei públic per anar a Barcelona, tens uns problemes, perquè a mi matinar no m'importa, però el fotut és de tornada. És que de tornada no sé com està ara, però segons si ho perds ja et quedes tota la nit a Barcelona. Sí. I a més ara els bitllets de l'autobús s'han de traure en antelació per una aplicació, perquè pots plantar-te a l'autobús i dir-te que no hi ha places i per tant aquell autobús ja me'l pots agafar, per tant has d'esperar-te no sé quan, a quina hora, no? I en cotxe, a més, que és un altre tema que volia, si voleu podem parlar molt ràpidament, en cotxe has de tindre la pegatina verda al parabrises del cotxe, sí, perquè si no, no pots entrar, que també d'alguna manera pot ser injust, perquè estan obligant-te, imagineu-vos una persona que treballa en la seva furgoneta, que la furgoneta no té el distintiu verd i que ha de fer una feina a Barcelona. És una furgoneta antiga. Antiga. Quan dic antiga, no, quants... estem parlant de 50 anys. No, estem parlant de... 20 anys o... Menys, 7, 8, 10 anys, per tant, també és una mica injust, no? És injust pel camp de pagar, també, per la transició ecològica, vull dir. Però una cosa és que tu vegis un dia a Barcelona al metge i un altre dia és una persona que està treballant... Sí, que treballa d'això, però bueno... Que l'estigues obligant, no, pràcticament? En algun moment s'ha d'arribar a això, jo t'entenc, no? Vull dir, si ho mires des del punt de vista particular, és un entrebanc més, no? Però, bueno, és que hem de donar el pas, perquè si no, no acabarem mai. I això passa el mateix que els pagesos. Hi havia la gent de verda, s'han mobilitzat i ara fem freno. Però és que els pagesos, no sé si arribarà un moment en què per la sequera i per les conseqüències del canvi climàtic no tindran per a res, llavors. Vull dir, és una qüestió de visió focalitzada o de visió panoràmica, no? Hem de donar una alternativa a la gent perquè pugui desplaçar-se a Barcelona, perquè l'autobús de la IFE, pel que em dius, això no ho sabia, morirà d'èxit perquè cada vegada hi ha més freqüències de la IFE, almenys jo quan anava a Barcelona, i cada vegada estan més plens els autobús. Per què? Sí. Perquè el tren no és competitiu per un tema de... No sé si a quina hora arribaràs, ni a quina hora arribaràs a Barcelona, ni a quina hora arribaràs a l'Ebre, perquè... Això crec que ho havíem dit a un programa anterior. És més fàcil arribar... O molta gent se'n va viure a l'Ampolla, a l'Ametlla, per això, pel tren, perquè, per exemple, una persona d'Amposta o del Montsià s'ha de desplaçar a l'Aldea o a Vinaròs, que ja és un afegit addicional al tren que no funciona bé. Què hem de fer? Moltes vegades s'està espantejant a la gent que agafa el cotxe, perquè si tens pressa i has d'anar a una visita mèdica i vols arribar en puntualitat, a vegades no queda més remei que el cotxe. Paga... No és només encara la pegatina. Entre Barcelona hi ha un peatge indirecte, que són aparcaments, zona blava, zona verda, vull dir, no és arribar i aparcar. I segons per on també peatges encara. On sí que han d'agafar el cotxe, sí o sí, és a una comarca d'aquí de les nostres terres, a la Terra Alta concretament, i ahir la consellera de Territori, Esther Campilla, va anunciar la primera fase del projecte per rehabilitar edificis municipals per oferir habitatge de lloguer assequible en esta comarca, a la Terra Alta. L'acord forma part del programa Arrelament, que arriba a la comarca després de la prova pilot de les Garrigues. El departament invertirà prop de 534.000 euros per recuperar immobles que havien estat les antigues cases dels mestres o del metge, a Bot, a Prat de Comte, a Vilalba dels Arcs o a la Fatarella. De les obres ne sortiran 3 habitatges dotacionals i un consultori mèdic. La previsió és que Territori rehabilita habitatge de lloguer assequible a cadascun dels 12 pobles a mesura que es pugui ampliar el pressupost del programa. La consellera Esther Capella ha remarcat que el sistema urbà de la Terra Alta és el segon que s'adhereix al programa Arrelament. La comarca té 74.304 hectàrees de superfície, 12 municipis i uns 11.400 residents. La comarca és una de les que més patix el despoblament al país des de ja fa anys. Hi ha petites intervencions que són molt importants, que tenen a veure amb la capacitat de
doncs, arrelar la gent en un indret del país i, per tant, no perdre persones que hi han viscut, que hi viuen i que hi volen viure. La inversió per la primera fase serà de 534.000 euros. Permetrà intervenir en 4 edificis públics. Ho hem fet en d'altres llocs, després m'hi referiré. I redactant i executant els projectes amb els espais comuns i fent la rehabilitació dels primers 3 habitatges i un consultori mèdic. De moment 4 pobles, la intenció és arribar als 12 pobles de la Terra Alta i allí n'hi ha edificis públics en desús, els habiliten, els rehabiliten i els posen en lloguers barats per a la gent que es vol quedar. És una bona iniciativa, estem dient que tota la comarca té 11.000 habitants. Sí, bueno, ja fa molts anys que té 11.000 habitants, però en tot cas, vaja per davant que és una iniciativa i està bé, però bueno, no és, el problema de l'habitatge no és el problema per la qual la gent se'n va. La gent se'n va perquè no té futur, o perquè s'avorrís, o perquè no hi ha possibilitats, o perquè no hi ha caixer. Vull dir, és que llavors... No hi ha tren, que diguem abans. O perquè no hi ha tren. Llavors, vull dir, qualsevol iniciativa penso que està bé i tampoc cal ser destraler, però no hi ha una planificació conjunta, que és el que entenc jo. Per recuperar el casc antic d'una ciutat no cal rehabilitar edificis, sinó cal fer una acció conjunta, social, etcètera, etcètera. Pues, per evitar el despoblament, penso que és important tenir en compte tots els factors i atacar en totes les armes possibles, no? Bueno, però és que ja diu el programa arrelament, és com més que a vegades és... És que s'enfoca a vindre gent a viure, és que els que viuen que no se'n vaiguen. Sí. Però em resulta curiós que l'escassetat d'habitatge ja és general a tot arreu, fins a comarques que se consideren que estan en un despoblament accelerat. Correcte. Però també hi ha la falta d'habitatge. Què està passant en l'habitatge al nostre país? Ja, la falta d'habitatge a la Terra Alta té molt a veure també amb que són... hi ha cases, però són molt velles. I, per tant, a l'hora de rehabilitar-les s'ha d'invertir molts de diners i no tothom està disposat o pot invertir molts de diners, no? Bàsicament, a la Terra Alta és aquest problema. A la Terra Alta, jo diria que a totes les zones rurals... Mira, va sortir una dada fa un any i penso que el Perelló, la meitat dels habitatges estaven buits, però que estiguin buits no vol dir que siguin habitables. Podria ser, no parlo del Perelló, parlo en general, que habitatges n'hi ha, però... Ha dit, aquest programa són mig milió d'euros per arreglar... Quatre. Surt quasi més de 100.000 euros per pis. Un pis nou seria més barat el que fer... Sí, surt més a compte. A favor, de rehabilitar, però... Surt més a compte l'obra nova. Però és que és una altra manera. Aquest país encara, això de rehabilitació, està costant arrencar. Per cert, ja que parlem d'habitatge, no li volia treure, però sí que li vaig a treure. Vostè... És una qüestió personal, eh? Vostè ha patit, o ha estat a punt de patir, una altra problemàtica que ens afecta molt, que és la de l'ocupació d'habitatges, de vivendes. Què li ha passat aquesta setmana a vostè? Jo estava parlant d'això de les cases antigues, la casa de Montsiaios d'Amposta, que té 70 anys. Jo no volia comprar un pis, jo vull rehabilitar la casa de Montsiaios per ficar-me a viure. És una planta baixa, té 90 metres quadrats, és perfecte. Però què passa? Una problemàtica afegida és que hi ha bandes de multireincidents que es dediquen a ocupar habitatges, a rebentar portes, era després revendre-ho a gent en problemes, en dificultats. O sigui, és un com direm, crim organitzat, però en aquest cas no és de grans delictes de droga ni res similar, sinó que a mi em van intentar un mètode nou, que és deixen destornilladors i eines per rebentar les portes amagades a les cases que volen rebentar. O sigui, van deixar eines amagades a la... Al desaigüe de la teulada, al forat del desaigüe. De la casa de vostè. Sí, sí. I ho vaig trobar i sempre es diu, vigileu, perquè a vegades a les cases antigues fiquen trossets de paper als panys o als marcs. Volguem dir, si este paper fa una setmana que no s'ha mogut, vol dir que aquí no veu ningú. És una casa que anem a ocupar. I és un problema, és que el problema de l'habitatge també és la inseguretat jurídica per a fer fora... O sigui, l'augment de les ocupacions, i no de persones en dificultats, sinó de delinqüència organitzada, provoca que molta gent s'ho pensi dues vegades abans de llogar habitatges. O sigui que un sistema que ens està explicant ara en Jesús Colomer és que guarden les eines, claus ingleses, destornilladors, martells, el que faci falta per a rebentar un pany,
ho guarden a la mateixa casa i quan veuen que no hi ha ningú, van i ho fan. Perquè, ho va dir la policia, perquè així els delinqüents habituals, si els identifiquen a les 4 del matí, no va cap a, no porta ni un destornillador. És una persona que ven un destornillador a les 5 del matí pot resultar sospitós. Clar. No, jo estic passejant, saps? En fi, alguna cosa a apuntar? No. Milla? No, home... No ho va poder evitar, però que pare contra la gent, que té cases antigues a pobles menuts, també, que està passant, això? Aquí molt menys que a la resta de... En fi, hi ha zones que estan especialment castigades. Aquí, vull dir, ha sigut un... El teu és desafortunat, però no hi ha una abundància d'ocupes, no? Algun cas... A Amposta s'està disparant, això, eh? Tot cosa no ho sé, però... Algun cas també... Poquet a poquet. A l'interior... Tot arriba al fi... El que és general a les grans ciutats també acaba arribant aquí. Sí, ja. Però sí que és veritat que de casos d'estos de xarxes organitzades hi ha algun cas important, per exemple, a Santa Bàrbara, tots ho coneixem, que bé, estan rellogant els pisos ocupats i estan... L'Ajuntament té una gran problemàtica també. L'únic veí que té la seva casa en propietat ho ha denunciat diverses vegades. Ha marxat, ha acabat marxant. Però fixa't que curiós, quan hi ha un desnonament bancari d'un edifici... bancari, ni que la dona tingui 80 anys i s'intenta suïcidar com ja ha passat, allò és molt més ràpid que no quan li passa a ell. Hi ha diverses escales, suposo, que des del punt de vista administratiu deuen fer... Hi ha escletxes jurídiques que s'aprofiten a vegades... Però això és molt fàcil de corregir. Els delinqüents sí que saben quines escletxes jurídiques, si fiquen cases, fiquen menors, fiquen, no ho sé, però casos de persones, per exemple, això, les dues germanes que es van suïcidar a Barcelona, és una errada dels serveis socials, perquè eren dues dones que no podien sortir de casa per impediments físics, i en aquest cas serveis socials va fallar en el sentit de no detectar aquesta situació. Hi ha gent que li lleves la casa, li lleves l'ànima. No, que ha d'anar al carrer, doncs hi ha gent que no ho pot suportar. Parlem ara d'infraestructures. Una infraestructura que està creixent i que la veritat és que pot arribar, quan estigui tota interconnectada, pot arribar a ser un goig. La via verda del carrilet connectarà ara amb la via verda de la Vall de Zafán, pel pont penjant d'Amposta, després que l'Ajuntament de l'Aldea hagués cedit els terrenys al Consell Comarcal del Baix Ebre per construir un nou tram de 2 quilòmetres. La via verda del carrilet, que utilitza l'antic traçat ferroviari paral·lel a l'Ebre entre Tortosa i l'Aldea, connectarà amb el pont penjant Amposta i la via verda en execució de la Vall de Zafán. El Consell Comarcal del Baix Ebre i l'Ajuntament de l'Aldea han signat el conveni de cessió de terrenys que ha de permetre connectar la via verda del carrilet de la Cava amb el pont penjant d'Amposta. El projecte es divideix en dues zones diferenciades. La primera anirà des del final de la via verda del carrilet de la Cava fins al pont de l'AP7 i la segona unirà el pont de l'AP7 amb l'embarcador de l'Aldea, on es recuperarà l'antic camí de Sirga i es restaurarà el bosc de Ribera. Aquesta obra són 2 quilòmetres que empalmaran l'actual traçat del carrilet de la Cava en la zona on estem ara, que és l'embarcadero de l'Aldea i el pont d'Amposta. Són 2 quilòmetres molt importants perquè enllaçaran les vies verdes, la que s'està construint ara, la de Vall de Zafán, que va des de Roquetes a Amposta i acabarà a la Ràpita, i també molt important la Eurovelo, que és el circuit de carrils bici europeu, la Eurovelo 8, que justament ens passa a 100 metres aquí per dalt del pont d'Amposta. D'aquests 2 quilòmetres d'obra, 1,8 quilòmetres van pegats al riu, recuperant l'antic traçat del camí de Sirga i recuperem la fauna i la flora autòctona. Els terrenys han estat cedits per l'Ajuntament de l'Aldea. En aquest sentit, l'alcalde Xavier Royó ha insistit en la importància d'aquesta actuació perquè es pugui tirar endavant una xarxa de carrils bicis que pugui connectar tots els municipis del Delta de l'Ebre. I estem treballant ara en la redacció de l'avantprojecte. D'aquesta línia s'ha de continuar fins a l'Aldea i fins a Deltebre, perquè entenem que és la gran assignatura pendent. I per què diem? Home, doncs perquè donem finalització a la via verda del carrilet a Deltebre, en un gran nucli turístic com és el municipi d'Eltebre, però també l'Aldea. Un turista que ve en tren i baixa a l'estació més important, que és la de l'Aldea, podrà anar per carril bicis i via verdes a qualsevol dels municipis del Delta de l'Ebre, inclús d'altres que no són del Delta de l'Ebre, com pot ser Tortosa. I per això també molt interessat que aquest projecte tirés endavant.
Amb un pressupost de més de 530.000 euros, l'acció forma part del subprojecte Pla de Sostenibilitat Turística en destinació a espais naturals de la Reserva de la Biosfera de les Terres de l'Ebre. Es preveu publicar la licitació aquest dijous i tenir llestida l'obra abans que acabi l'any. Bé, és una obra que d'alguna manera ve a ser la ròtula en confluiran diverses vies verdes, algunes ja estan acabades, com la del Carlet, una que també està en funcionament, com l'Eurovelo, o una que s'està fent, que s'està construint, com és la de la Vall de Zafán. Per tant, hi haurà un moment en què, quan tot això estigui tot interconnectat, podràs anar a peu en bicicleta des de Deltebre o Sant Jaume al Parc Natural dels Ports o a la Terra Alta, o a la Ràpita, a la Terra Alta per l'actual de la Vall de Zafán, no? Per tant, tindrem un territori interconnectat en vies verdes, molt interessant. Molt, molt, de cara a la captació de turisme i de cara a... Jo sóc un gran utilitzador de les vies verdes, a més, és molt pràctic. Mm-hmm. Està molt bé. Te la faràs tota? Per exemple, començar a Arnes i acabar del Tebre o a la Ràpita? No ho sé, jo faig... De baixada és més fàcil, de pujada. Home, me la podria fer tota al mes, per exemple, no? Jo faig uns 10 quilòmetres al dia. Mm-hmm. Caminant? Sí. Llavors, si sumes... Pues sí, que me podria fer tot el territori, però... Bueno, en menys un mes, home, en un parell de setmanes ho tens fet per tramos, no? Fas per tramos. Era embolic, que és perquè he d'agafar el cotxe i jo vaig a prop. Bueno, en tot cas, una bona iniciativa. No? Però fixeu-vos la paradoxa, recuperem allò que dèiem abans de la mobilitat. Se van desmantellar els trens fa anys perquè el cotxe els va guanyar la batalla, el carrilet de la Cava, i la via Vall de Zafán, que havia d'arribar a la Ràpita. Sí. Tu això, de fet, vas fer un... Com a historiador vas fer un article d'això, sí, molt interessant, sí, sí, que no va arribar, el tren que no va arribar mai, i havia de connectar en Aragó. Estos trens van morir, el cotxe va guanyar la batalla, i ara ho recuperem per a la mobilitat sostenible, que no ha de ser exclusivament només per turistes, sinó, pensem-ho, hi ha molta gent d'Amposta que va a l'antiga Adapsa a treballar i va pel mig de la carretera, i això serà una gran notícia. O gent, jo he sentit pensat, gent que va d'Amposta a Tortosa en bicicleta i va... El tram va agafar l'antiga via del carrilet a la Pedrera, allà baix del pont del tren a l'aldea, però aquest tram era un punt negre perquè t'havies d'anar pel mig de la carretera. I això serà per a la mobilitat, diguem-ho, no turística, també, per a la gent que vulgui anar simplement. Sí. Això és bastant comú als Països Baixos, d'anar a menys de 20 quilòmetres, si haguéssim d'anar en posta a la Ràpida o de Tortosa del Tebre, doncs molta gent que ho fa en bici. Jo he vist ja pel que s'està construint, que no s'ha acabat, de la Vall de Zafán entre en posta i la Ràpida, o la Ràpida i en posta, que ja estan començant a ficar les ahorres i tot, gent en patinet ja, que, sí, estudiants... En patinet elèctric? Sí. Estos ja comencen a... Que van de la Ràpida a Amposta, perquè estudien a Amposta i van en patinet. Ja, però sí. Estos ja... El que suposen és un perill per als que anem a peu o anem en bici, no? Sempre que es vagi de manera correcta, sí. No. I en tot cas evitem també això... Usar el cotxe, també. Usar el cotxe i transport privat i contaminant, no? I ara sí, anem a per l'última notícia de la que políticament se'n feia ressò Josep Lluís Villa i que li sorprenia, que és aquesta decisió de Vox que potser trenca amb el Partit Popular, que no compten en altres. Així de contundent s'ha expressat el líder de Vox, Santiago Abascal, després que el Partit Popular hagi pactat amb el govern espanyol el repartiment de 347 menors migrants no acompanyats arribats a les Canàries. La formació d'extrema dreta ja havia amenaçat en trencar els pactes que donen suport al Partit Popular a diverses autonomies si acceptava el repartiment. Amenaça que el Partit Popular no ha tingut en compte en la conferència sectorial celebrada ahir dimecres a Tenerife. Abascal ha acusat el líder del PP, Alberto Núñez Feijóo, d'estendre la mà a Sánchez, des que és president del partit. I Vox ha lamentat que el líder popular ha obligat els seus presidents autonòmics a acceptar el repartiment proposat pel govern espanyol. Hi ha dues notícies, la de l'acollida de menors no acompanyats, ja en vam parlar ahir. Avui m'interessa més, ne podem parlar, si volen, però m'interessa més... La part política. Posar la part política d'aquest possible trencament, vostè... Jo no me'l crec, sincerament. No, em sorprèn molt. Jo no els veig tan generosos ideològicament per agafar i perdre poder, que és l'únic que els interessa a Vox, a canvi del punt d'honor este de mantindre, ja inventarà alguna cosa, potser trencarà en alguna comunitat d'allò menys interessant per a justificar-se, si és que ho fan, i la resta, doncs, bueno,
colaran i es inventarà... No veu trencar el País Valencià, per exemple? No, segur que no. I Balears tampoc. I Balears tampoc. Són les comunitats estrella on govern. Estan marcant l'agenda en temes com la... Elimines el retrocés de l'ús de valencià a l'escola, del català... Ahir la llei de memòria. Sí, i ara... Sí, a València. Que ara sortiràs. És que comparteixo l'opinió de Josep Lluís Villa. No té massa sentit, això. Però ho puc entendre des de que està Vox com un segon moment d'eufòria, no tant pels seus resultats, sinó per resultats dels socis europeus de... Marine Le Pen a França, a Àustria, a Alemanya... S'han unit, Vox està en esta cosa. Han creat un nou grup que es dirà Patriotes per Europa. Fem Europa gran un altre cop. Aquest és el lema de Donald Trump. I és com... Ara anem a trencar el PP, que el PP són uns moderats, uns pro... Com diuen, pro... Són la casta, la derechita covarde, i ara anem a marcar perfil. Però encara falta per les eleccions autonòmiques municipals. Això tindria sentit que trenquessis a un any vista, però a tres anys vista... Correcte, si aquestes eleccions sí que tindria sentit, però no en té ni un. I a més, jo penso que al PP li aniria bé. Li aniria bé des de dos punts de vista. Una, per credibilitat d'una dreta civilitzada, per entendre'ns, i de l'altra, perquè obliden una cosa. Vull dir, si Vox o l'extrema dreta aconseguís poder... També ells seran víctimes, vull dir, la dreta confia que... Ha passat a França, que l'ultradreta s'ha menjat al centre. Però des del punt de vista, diguéssim, polític, d'evolució política, és així. La gent prefereix l'original a la còpia, no? Però és que, a més, si hi hagués una dictadura que sembla que anem una miqueta cap a això, vull dir, una dictadura ultradreta, la repressió també aniria cap a la dreta. Vull dir, només cal mirar la història i tu ho saps millor que jo. No sé si saben que, per cert, al Parlament Europeu s'ha creat un tercer grup polític d'extrema dreta que es tiran los de la... diguéssim, la de Le Pen, la de Meloni i l'alemany. Patriotes i la de... Hi haurà tres grups d'extrema dreta. Ara ho estava pensant, el d'Hongria és el de Patriotes per Europa i este deu ser un altre, tres grups. Tres grups. Però que sempre es diu, si s'haguessin ajuntat tots, serien el segon grup de... Ah, sí? El segon grup de l'Europa. Si s'ajuntessin tots. Si s'ajuntessin tots, però és que entre ells se maten també. No sumarien, serien el segon grup en més representació després dels... dels liberals... Del Partit Popular Europeu. Del Partit Popular Europeu. I per davant dels socialistes. Del socialdemòcrates, sí, sí. Jo penso que, si tinc temps, Josep, sí que el PP li interessa... Veu que no pot tornar... Mentre vagi amb Vox, no pot tornar a la Moncloa, perquè el que provoca Vox és tal anticossos que s'acaba ajuntant Bildu, PNV, Junts, i ja està... Tot el que queda, excepte PP, tot el que queda a l'esquerra del PP s'acaba ajuntant... Junts i PP és dreta, eh? Jo afegiria encara un matís molt ràpidament, mos queden 30 segons, que no l'heu analitzat, i possiblement també sigui perquè, com se sol dir, perdonant l'expressió, Vox vol marcar paquet perquè ara té, a la seva dreta encara té vice. I per tant ha d'haver de dir... Competència. Té competència, per tant ha de marcar formes. En tot cas, hem arribat ja al final de la tertúlia del dia d'avui. Moltíssimes gràcies, Josep Lluís Villa, Jesús Colomer, els dos. Fins a la propera temporada. Correcte, sí. Aquest estiu serà molt bonic, eh? Si ens tornen a reclamar. Si us tornen a reclamar. Espero que, com s'han portat molt bé... Igual tornarem abans perquè ja hem convocat eleccions. A veurem si hi ha eleccions a partir de l'octubre. Ho sabrem, en tot cas, com a molt tard, el dia 25 d'agost. Nosaltres tornem demà, a la mateixa hora, en una nova edició de l'Ebre al dia. Fins demà.